Bueno, pues estem a Madrid, acabem d'arribar a Madrid i ens anem a buscar el tren de Tres Cantos. Aviam per on surt. Vinga. Bueno, hem passat la nit a la Misión, Emmanuel, un grup de gent jove, altruista. Ens han donat de sopar. Bueno, pues hem baixat del tren a Chamartín, estem al Paseo de la Castellana i ens anem cap a l'església de Santiago. Això és l'església de Santiago i ara comença la processó del Domingo de Ramos. Bueno, estem a la plaça Mayor, aquí amb la penya, el Joan també gravant, bueno, la catedral i el Palacio Real. No hem aconseguit segellar ni a l'església de Santiago ni a la catedral. Bueno, sortint de Madrid, ha costat una miqueta arribar fins aquí. Acabem de deixar enrere La Paz i anem direcció Colmenar Viejo. Bueno, hem sortit de Madrid ja, no me'n recordo quin poble estem, però bueno, ja estem de ple al camí Santiago. Estem donant unes quantes voltes, una mica liat això. Ara són les 3, estem a punt d'arribar a Colmenar Viejo. Bueno, doncs estem arribant a Colmenar Viejo. A veure, estem a un parc de Colmenar Viejo. Ara ve el Manuel. Ja queden uns 16 o 17 quilòmetres per arribar a Manzanares el Real. La Sierra de Guadarrama ja es veu allà dalt, La Sierra. Encara es veuen petites taques de neu. I bueno, són aproximadament les 4 de la tarda, l'aire és fred. Bueno, a veure, hem sortit de Colmenar Viejo i hem agafat la Colada de los Gallegos, que és una... Bueno, és una cosa... Manuel? Bueno, no nos deja ir en bici aquí, Ara igual aquí s'aclara una mica, però... Puente del Batán, en Colmenar Viejo. Puente... Ahora lo veremos. Descansadero. Sí, lleva agua, Bueno, vinga, ja estem arribant, allà està Manzanares el Real, després de 10 hores en bici. Vinga. Estanque Manzanares la Real, que la tenim aquí davant. De Manzanares el Real. Las máquinas. I per allà que nos vamos. Cap a Segovia. Bueno, bon dia, són les 10. Estem a Manzanares el Real. Avui toca pujar la Sierra. Castell de Manzanares el Real. Passa, Manuel, passa. Ahí està Manuel i allà davant el Joan. Bueno, pues fantàstic el castell aquest, Fantàstic el castillo este, Bueno, això li diuen Castillo Viejo. Està... Aquí només queda això. Bueno, hem deixat enrere Manzanares el Real, ja estem ja... Aquesta és una via pecuària que coincideix amb el Camino Santiago i anem pujant. Bueno, ara estem entrant a Mata el Pino. És el primer poble que ve després de Manzanares el Real. Bueno, estem entrant a Navacerrada, són les 12 i volem esmorzar. Vinga, bueno, pujant al puerto de Navacerrada. Camino Santiago. Vinga, cap allà que anem. Bueno, pues res, una petita parada a la Fuente de los Geólogos. Surt una aigua molt bona. Aquí a Navacerrada. I aquí una llista dels primers
geòlegs que van a estudiar per aquí. Vinga, anem, queda poquet per pujar dalt. Bueno, estem arribant a l'estació de la Cerrada. ¿Porten a la Cerrada? Sí, señor. Ya estamos aquí. Venga, va, que nos vamos. Segovia. Va, venga. Bueno, acabem de passar al puerto de la Cerrada. Ja ens dirigim ja directament cap a Segovia. Vinga. Bueno, l'aqüeducte de Segovia mereix que el filmi amb el mòbil, Bueno, pues l'aqueducto de Segovia. Bueno, així llueix l'aqueducto de Segovia a les 9 del matí. Bueno, són les 9 del matí. Estem sortint de Segovia, seguint el camí Santiago, ens anem cap a Coca. Vinga, Catedral de Segovia. Bueno, pues el Alcázar de Segovia. La jordiada d'avui. Aquest és un poble que es diu Zamarramala, que està com a 5 o 6 quilòmetres de Segovia. Com ha arribat aquí? M'he donat compte que m'havia deixat la motxilla al bar on he fet un cafè. O sigui que he tingut que tornar enrere corrents, vigilant, però corrents, per recuperar-la. Ara torno a estar aquí, ensenyar el camino, cap allà que anem. Bueno, arribem al primer poble, segon poble després de Segovia. Bueno, ara ja anem per camps plans, una planície castellana i vinga. I per aquí ve el Joan. Bueno, pues ara estem circulant per una via verda, que no sé com es diu. Hem passat el quilòmetre 17, no sé si vol dir que hi ha 17 quilòmetres de via verda, segurament sí, i anem bé. Bueno, seguim el camino, ara toca la zona de Pineda, amb molta sorra a terra. Bueno, ja hem dinat, falten uns 20 quilòmetres per Coca i ara estem travessant una altra vegada una pineda fantàstica. Està fent molt bon dia. Bueno, estem entrant a Coca, que és el nostre destí d'avui, que té un castell fantàstic, que és aquest. 73 quilòmetres i 8 hores i mitja de pedalada. Bueno, aquest és el canvi que hem agafat avui, per l'esplani. Joan, saluda! I està molt bé, pels tres estem de conya aquí, a Coca. No me'n recordo. Bueno, bon dia. Són les 7, sortint del càmping de Coca, encara és de nit. Anem a prendre un cafè i marxem ja cap a Olmedo i després a Valladolid. Estem a menys 1 grau. Vinga, adéu. Bueno, em sembla que aquest poble es diu Ciruelo. Vinga. Bueno, l'estació del nord de Valladolid. 11:15 del matí. 70 quilòmetres.
Bueno, pues això també forma part del camí, La bici neta, protegida aquí una mica. I ala, esperant la pròxima.